El fet que digui que més de 2 milions de persones han estat manipulats creient que anàvem i assistien a un referèndum il·legal és un insult a la intel·ligència. Actuacions de la ciutadania posats al nivell de la brutalitat policial. Sincerament, això no s'ho veu ni vostè. De fet, poden fer una invisibilització mediàtica de la reversió de la brutalitat policial, poden dictar titulars a tots els mitjans estatals, esbiaixant la realitat, però francament han fet una mica el ridícul negant els mitjans internacionals. A la BBC no els ha agradat gaire que els qüestionessin la seva feina quan el seu ministre d'Estat va dir que els vídeos de la repressió policial eren muntatges. Condemnem també de forma enèrgica tota la violència injustificada generada per l'estat espanyol emparat pel seu govern contra veïns i veïnes dels nostres pobles i ciutats que l'únic que volien era exercir la democràcia i el dret a decidir. Unes agressions dictades pel govern de l'Estat que, com s'ha dit, van causar més de 900 ferits. Donem tot el suport a les persones ferides davant les càrregues policials de l'1 d'octubre a Catalunya. Exigim també la retirada dels efectius policials del Cuerpo Nacional de Policia i de la Guàrdia Civil enviats de manera expressa per impedir l'exercici democràtic de votar en un referèndum que reprimina amb violència les llibertats i drets fonamentals de la ciutadania. Demanem que el govern de l'Estat assumeixi totes les responsabilitats pels danys personals i materials conseqüència d'aquesta brutal repressió. I reconeixem així mateix l'actitud i valentia, el comportament cívic i pacífic de més de 2 milions de persones que es van expressar a les urnes, tot i l'estat de terror que va voler imposar l'estat espanyol. I els qui se'ls va usurpar el vot ja dipositat dins d'unes urnes requisades. Una petita nota també als grups municipalistes, als quals sempre hem respectat la seva transversalitat sense posicionar-se en l'independentisme o en el constitucionalisme. El que també creiem és que hi ha uns certs límits i en aquest cas sí que els volem dir que creiem que això ja no és posicionar-se a favor de l'independentisme o de la unitat de l'estat espanyol, sinó que és posicionar-se a favor de la democràcia i creiem que aquest és un límit on apreciaríem que votessin a favor. Si no, on és el límit quan ens bombardegin, aquí votaríem a favor. Creiem que aquest ja va ser prou greu amb l'actuació de la policia. Estem així mateix d'acord amb els punts afegits a la moció.